Fa 3 anys que treballem en el projecte Veïnatge i Convivència, que treballem a dintre de comunitats de veïns. Anem a repartir el pòster de Consells per una bona convivència, que s'havia editat a l'Ajuntament fa anys, i a partir del pòster recollim les necessitats individuals de cada veí. A partir de les necessitats individuals fem una reunió de retorn, on ens trobem tots els veïns, posem aquestes necessitats en comú i proposem activitats de millora, que ho fem conjuntament amb els veïns. I a partir d'aquí, doncs, al llarg dels anys, ens ha permès conèixer de molts presidents de comunitat de veïns. O sigui, nosaltres tenim una sèrie d'inquietuds, una sèrie de preguntes a fer-nos, si feien bé la feina, si no la feien bé, com ens podem ajudar, i aleshores ens vam trobar un grup de persones i cadascú ha anat donant les seves idees. També hem rigut força durant aquestes trobades, hem conegut coses que no sabíem i ens hem pogut ajudar. I després doncs vàrem dir, doncs el mateix que fem nosaltres, perquè no ho podem fer extensiu a altres persones que tinguin també aquestes inquietuds. Nosaltres som els primers oberts a voler aprendre dels altres, per tant creiem que els altres també voldran aprendre coses que nosaltres els hi puguem explicar. Bé, jo en el lloc on soc secretària presidenta, tota la vida aquí he viscut, tenia 11 mesos quan hi vaig arribar-hi. Aleshores és un lloc que m'estimo molt, s'ha transformat molt gràcies a tots els veïns. He tingut veïns que m'han ajudat a mi en moments personals i aleshores és una manera de tornar-los aquesta ajuda que m'han donat i entre tots fem una pinya. Bé, potser el problema és que ara ja és perquè són uns pisos ja una mica antics, aleshores hi ha problemes de llum, més que tot d'aigua, de canonades, hi ha hagut. Potser el teulat en una època, problemes més d'aquests. Ara actualment potser doncs, amb nous inquilins que ens hem d'anar entenguent uns amb els altres. Recollint una mica la idea de dir, ostres, el que estan fent a petita escala, per què no organitzem alguna cosa perquè els presidents de comunitats de veïns de la ciutat d'Olot es puguin intercanviar experiències i es puguin relacionar, no? I va sorgir la idea de dir, doncs fem la primera trobada de comunitats de veïns a la ciutat d'Olot. Llavors, a partir d'aquí vam agafar 4 presidents que eren molt representatius i que s'implicaven molt amb les accions que feien i hem organitzat un grup motor amb aquests 4 en el qual ens trobàvem al llarg de 2 mesos, durant tots els dijous, per pensar com hauria de ser aquesta trobada. Llavors, a partir en aquestes trobades, petites trobades amb aquestes 4 persones, més la Míriam de l'oficina d'habitatge, posàvem en comú allò que ells els agradaria fer, no? aquest dia, que és avui. I el que veiem és que anava sortint sempre els valors i capacitats que tenien ells com a persones i per això és que acabaven fent la tasca de presidents de comunitats. I llavors ja vam dir, doncs ja tenim el tema principal, no? I el tema principal de la trobada és aquest. És a dir, expliquem nosaltres, i amb nosaltres vull dir aquests 4 presidents, els expliquem a la resta quins valors i capacitats creiem que hem de tenir. Però no en teníem prou només amb això, sinó que dèiem, bueno, però anem a veure si anem en bona direcció o no, no? I si tenim aquests valors i aquestes capacitats, segurament ens fan falta coses, no? I per això la trobada és una mica de, us expliquem els valors i capacitats que nosaltres creiem, però llavors volem que ens ajudeu a trobar aquells aspectes que ens agradaria millorar, que ens ajudeu a intercanviar i a recollir experiències en positiu que vosaltres el dia a dia ja esteu fent com a presidents, i a partir d'aquí anem al 2013 aviam què podem fer, no? Ja sigui formacions, xerrades, el que convingui. Jo, en mi caso fue, como era el único joven que había en la comunidad, todas las personas que había eran mayores, y muchos ya se fueron marchando por motivos de causa ajena, se fueron marchando, fueron empezando a entrar las personas emigrantes y casi casi me quedé yo solo. Y mira, por iniciativa, pues yo soy una persona que me gusta ayudar a la persona, sea cual sea su origen, y a partir de ahí pues fui empezando, ayudándole a que entre todos nos empecemos a comunicar, que haya buena comunicación, entre uno y otro nos ayudemos y cosas así. Y cada año pues siempre han querido ellos que fuera siendo yo el presidente. Vas aprendiendo el día a día, te hace aprender de las cosas. Yo empecé
de aquí de nuevo, pero más o menos pues fui aprendiendo de cómo estaba el edificio, un edificio antiguo, un edificio ya que tiene sus años, y entonces yo como joven pues fui viendo los fallos, pudiendo, viendo a ver qué se podía ir haciendo. Claro, hoy en día cómo está la economía, pues a ver, mirando recursos y mirando que entre todos a ver si lo podíamos ir haciendo, por ejemplo, como el tema de pintar, fui a pedir presupuesto, fui a pedir a la gente a decirle que mira lo que nos costaba de presupuesto, y entre todos nos cogimos, nos reunimos y empezamos a pintar entre todos, y así lo fueron empezando a hacer todas las escaleras. Hi ha 10 valors principals que tenen molt a veure amb les actituds de les persones. Els més importants és l'esforç, l'honestedat i el respecte, però també hi ha el bon humor, la comunicació, hi ha la capacitat de trobar solucions, la capacitat de resoldre conflictes, hi ha la comunicació, perquè són persones que han de comunicar, hi ha la capacitat, el valor de la proximitat, no? Perquè han de ser persones sempre properes a l'escala, a més són gent que s'estima molt a l'escala, i per tant hi ha una sèrie de 10 valors que creiem que eran bastante indispensables para desenvolupar esta feina. Había estado 10 años, 5, ahora llevo 4, y en fin, porque nadie los quiere hacer una faena que como que es gratuito, pues nadie. Y yo me gusta, bueno, no es que me agrade, me gusta tener las cosas bien, la limpieza, que las escaleras estén bien pintadas, que la gente esté ordenada, y me preocupa por esto, por esta faena. La paciencia no se te puede acabar. Y después conocer sobre todo el edificio bien, ¿no? Porque puede haber un problema de agua, para saber dónde cada piso tiene la llave de paso, por ejemplo, o saber dónde está el contador de cada uno, del agua, de la luz, en fin. Esto es importante. Si conoces el edificio bien, pues claro, te ayuda mucho. De fet, aquest és un dels objectius, de dir, jo com a individu, com a president, crec que tinc una sèrie de dificultats, no? Com visc a la meva escala, visc a casa meva i no em relaciono amb altres, crec que aquesta meva dificultat, ostres, és algo personal meu, no? I per això era una mica de donar-li la volta, de dir, no sou persones que tingueu dificultats per fer coses, sinó que al contrari, sou persones amb molt de coneixement, molt vàlides i molt útils per a la vostra comunitat. I llavors una mica l'objectiu és aquest, és que vegin que no són sols, sinó que hi ha altres presidents que tenen les mateixes dificultats o que tenen les mateixes inquietuds, no? I a partir d'aquí intercanviem i veiem aquelles oportunitats que ens generen, perquè, per exemple, poso un exemple a l'hora de fer torns de neteja, no? Hi ha una comunitat que li funciona molt bé, però amb una altra no. I acaba sent que tothom carrega contra el president que no funcioni, no? Llavors dèiem de dir, bueno, doncs, si veiem que altres llocs funciona bé, anem a intercanviar aquesta experiència, no? I una mica és l'objectiu de la trobada, que puguin veure que sí, que tenen dificultats, però que les tenen tots i que es poden ajudar. La veritat és que la realitat ha superat les nostres expectatives. Llavors hem tingut 108 inscrits, dels quals han acabat vinguent 90, i d'aquests 90 nosaltres ens pensàvem que serien d'uns barris concrets i en canvi no, la realitat ens ha demostrat que és molt variat, hi ha gent de tots els barris, hi ha gent de moltes comunitats diferents, i jo crec que això és el que enriqueix, que hi ha molts punts de vista. Amb el càrrec de president sempre va aquell plus de que normalment són gent que ja ho porta fent molt temps, que potser mirava les inscripcions, hi ha gent que fa 40 anys que està fent de president, o gent que està fent 20 anys de president, que això vol dir que ja porten un bagatge i porten una experiència acumulada molt gran, que abans, com no hi havia aquesta xarxa d'ens trobem i intercanviem, costava molt que ells també aprenguessin coses, no? I avui jo crec que una cosa positiva que estem veient amb els grups és que estan parlant molt, estan intervinguent i estan fent xarxa entre ells. Jo crec que hi ha les dues parts, no? Hi haurà la part de que ens centrem en les dificultats o problemes que tenim en el dia a dia, però la màgia és que això ho puguem convertir a partir del treball comunitari en oportunitats, no? I l'oportunitat és dir, si jo el meu ascensor se m'espatlla, veiem l'oportunitat, què puc fer perquè no s'espatlli tant.
i el fet, amb la trobada volem això, girar-ho i que surtin amb oportunitats i que surtin amb coses a fer de cares al 2013. Però sí que jo crec que la intenció és que es vagi reproduint en el temps, que hi hagi més d'una trobada. Haurem de veure quin format és, perquè nosaltres volem que ho construeixin ells i no tant que ho construïm des de l'administració. Volem que ells es facin els protagonistes, i això vol dir que avui, quan acabem, veurem si fem una segona trobada, si fem formacions, veurem una mica amb el que s'acaba convertint tot plegat.